La colla del Ball de Diables i el Drac de Montornès ha viscut una festa major també molt pendents del cel i això els ha portat a fer tres actes en un mateix dia. La cremada de l'Ajuntament i els dos correfocs, l'infantil i l'adult, han tornat a cremar un any més Montornès. La pluja del divendres ha apretat de valent l'agenda del Ball de Diables i Drac de Montornès. L'entitat ha encabit la cremada de l'Ajuntament entre els dos correfocs del dissabte i ha viscut així un triplet. Primer, el Ball Infantil de Diables de Montornès, el Drac Petit i en Banyetes, ha portat el foc i la pirotècnia del correfoc infantil des de la Rambla Sant Sadurní fins a la plaça Pau Picasso. Ho ha fet acompanyat del Ball de Diables Infantil de Badalona. El nostre Ball de Diables té el Ball Adult i el Ball Xic. El Ball Xic és una rèplica exacta del Ball Adult. Tenim una diablesa que va amb un barret de palla amb dues banyes. Tenim un Lucifer que va amb les quatre banyes. I després tenim els tabalers, els borrons... Aquest avançament horari ha permès a les 9 del vespre gaudir de la cremada de l'Ajuntament. L'espectacle piromusical s'ha pogut seguir des dels jardins de l'Ajuntament. Fa quasi bé 36 anys que fem la cremada. Va començar molt discreta, molt poqueta cosa, i ha acabat sent un espectacle impressionant, que ve, bueno, sembla que és l'acte que ve més gent a la Festa Major de Montornès. I tota aquesta gent ha pogut gaudir a continuació del correfoc adult, amb inici als mateixos jardins, batejats com a la Porta de l'Infern. El Ball de Diables i Drac de Montornès i el Ceballot, acompanyat del Ball de Diables de Sabadell, ha anat guiant totes les persones assistents amb un itinerari que ha tingut el seu punt final a la plaça Pau Picasso.